Hola, com estan? Benvinguts a Targeta Taronja, el seu espai d'actualitat esportiva de proximitat a Canal Taronja Noia. Encetem el nostre programa d'avui i ho fem, com és costum aquesta temporada, amb el lliurament de les targetes. En primer lloc, lliurarem una targeta vermella per l'equip de la secció de bàsquet del Futbol Club Barcelona, un equip fet a cop de talonari i que no està responent ni de lluny a les expectatives creades. Certament, la dinàmica que porta aquesta secció a les darreres temporades està sent nefasta, amb una despersonalització total, sense pràcticament jugadors del planter i, doncs, com comentàvem, sempre fitxant jugadors que no acaben responent a les expectatives. Enguany, que semblava que s'havia fet una inversió important en aquests jugadors, doncs al final la prova és que l'equip està pràcticament eliminat de l'Eurolliga i a la Lliga Endesa, en aquest cas, està fent també una trajectòria molt i molt irregular amb una darrera derrota escandalosa a la pista del Baskonia. Des d'aquí aquesta targeta vermella per un club que doncs es mereix tenir una secció de bàsquet molt i molt millor. I doncs també ara lliurarem una targeta taronja que en aquest cas és pel Club de Futbol Igualada i per la seva voluntat de participar en un projecte de futbol inclusiu. Sempre hem comentat que l'esport són valors, que el futbol és un dels esports més importants i que doncs ha de també ser exemple de valors. Des del Club de Futbol Igualada s'està treballant doncs amb la Fundació Itinerarium per poder doncs implementar aquest projecte de futbol inclusiu i des d'aquí doncs volem reconèixer aquesta bona iniciativa de l'entitat que presideix Francesc Jorba i que esperem que sigui una realitat ben aviat. Des d'aquí aquesta targeta taronja pel Club de Futbol Igualada. Nosaltres que continuarem el nostre espai d'avui i parlarem ara d'hoquei en línia, en concret d'hoquei en línia base, ja que durant aquest passat cap de setmana la ciutat de Valladolid va acollir la segona fase del que seria el campionat d'Espanya d'hoquei en línia a la categoria Alaví, amb la participació de l'equip Alaví de l'Igualada d'hoquei en línia, que va realitzar doncs una molt bona actuació, guanyant dos dels tres partits que va disputar i, sens dubte, demostrant el bon nivell que té aquest conjunt després d'un viatge maratonià de 700 km en autocar d'anada, després 700 més de tornada. Sens dubte, tota una aventura, tota una odissea, i doncs avui per parlar-ne, avui ens acompanyen tres persones de l'hoquei en línia Igualada, en concret el seu vicepresident, el Joan Carles Santano. Joan Carles, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies per invitar-nos. També, com no, agrair la presència del tècnic, del Luis Torlai. Luis, moltes gràcies també per ser avui amb nosaltres. Buenas tardes. I com no, agrair la presència també amb nosaltres d'un dels directius de l'entitat, el Cristóbal Guerrero. Cristóbal, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. I abans de res, felicitats per aquesta bona actuació dels joves alevins de l'Igualada d'hoquei en línia, que van fer doncs una gran actuació a Valladolid. Van guanyar dos dels tres partits, un dels partits guanyats a manca de dos segons, sens dubte una lliçó de competitivitat d'aquest equip. No sé com valoreu aquesta experiència, aquesta segona jornada, aquesta segona seu d'aquesta Lliga Nacional a la vi d'hoquei en línia, que està sent tot un èxit per l'equip d'Igualadí. Bé, penso que ens estem acostumant més a la Lliga Nacional, estem donant la talla, s'està veient que som un gran equip, un gran club també, però dintre d'aquesta competició d'aquests tres partits van tenir doncs això, la malaurada falta de que vam perdre contra el Rubí. Jo penso que el partit del Rubí va ser una mica el viatge llarg, la pista gran, que no estem acostumats a una pista gran, el terra, perquè contra el Rubí a la Lliga Nacional, a la Lliga Catalana el vam guanyar a casa, i els altres dos partits, doncs, bueno, com tu bé dius, a falta de dos segons va marcar l'Àlex Sánchez, i el tercer partit doncs ja va ser més tranquil. I els nanos a la pista es van deixar anar a poc que passaven doncs les hores i el dia, no? I es van doncs habituar més amb aquell terra, que és el millor per fer aquest esport, estilma, que és una terra de plàstic, i ja et dic que quan més estona estaven, més aposentats estaven doncs a la pista. No? Parlem del nivell tècnic, Luis, tu com a entrenador, com has vist el nivell de tots els equips, el mateix nivell de l'Igualada? Heu competit molt bé, sens dubte s'està treballant molt bé la base, no? Sí. La Liga Nacional es un evento que está muy bonito, tiene vamos a decir, tres niveles básicamente, tiene dos equipos que están más flojas, después tiene un grupo que está igualada, que es un grupo mediano, después tiene un pendaño más arriba, realmente Las Rosas, que está muy bien. Estamos competiendo muy bien en este evento, realmente estoy muy contento.
podemos hacer una próxima jornada muy buena y terminar segundos, ahí dependiendo de resultados, pero lo importante de la liga, lo que pretendíamos, estamos alcanzando, ¿no? Que es realmente ir, competir, dar una experiencia importante ya desde una categoría de base para formar bien pensando en el futuro, ¿no? Esto estamos haciendo muy, muy bien. Un partido de Aranda fue un partido de muerte, ¿no? De estos de dejar todo el mundo medio loco, ¿no? Las gradas y todo, fue muy bonito porque ellos abrieron 2-0, después 3, ahí 3-1, 3-2, 3-3, remontamos 4-3, empataron y ya faltando 2 segundos Alex Sánchez realmente una presión al final. Ellos quisieron venir muy rápido para encima de nosotros y no salieron bien con el disco y conseguimos recuperar y Alex ha metido gol ahí, fue muy importante para nosotros, para nos dar más oportunidades para subir ahí en la clasificación. A nivell de l'entitat, suposo que per l'Igualador que hi ha en línia està sent un pas endavant, també la logística, organitzar aquest tipus de sortides, entre cometes, aquest tipus de participacions en competicions nacionals, és un pas endavant molt important que torna a demostrar que l'entitat va cap amunt, no? Sí, és un pas molt important. La veritat és que, bueno, és la primera vegada que ho estem fent per organitzant transports per anar fora, però ho està fent molt bé el delegat, el Noel, que va venir l'altra vegada aquí, organitzant hotel, organitzant el transport en autocar, fent que l'autocar ha de fer parades, doncs ha de fer els descansos reglamentaris, etc. O sigui, està tot molt ben organitzat i la veritat és que estem contents. Hem tingut molta sort. Podem dir que és una de les activitats més importants que esteu organitzant des de l'Igualador que hi ha en línia, conjuntament amb aquesta tercera edició de l'Sparta Kids, que doncs, és probablement la prova estrella, la competició estrella del calendari competitiu per l'Igualador que hi ha en línia. Joan Carles, sens dubte una edició, la propera, que doncs, pinta molt bé, amb més participants que mai, amb 46 equips ja confirmats, 46. 600 600 jugadors. participants, sens dubte un autèntic espectacle, i recordem que queden només 6 setmanes ja per a aquesta competició. Sí, el club el que està demostrant constantment és que s'està projectant cap a fora, està creixent, malauradament les mancances que tenim, però s'està creixent participant doncs, en una lliga nacional a la com estem dient, que podem tenir un segon lloc en un país doncs, com Espanya, que hi ha moltíssims equips de línia. Farem la tercera Sparta Kids, també és un esdeveniment de projecció mundial. En aquest any doncs, venen equips que, bueno, de Sud-àfrica, Alemanya, Regne Unit, Itàlia, és a dir, cada vegada s'està extenent més, no? Això és el que està donant doncs, a conèixer i a deixar veure doncs, que en línia té una projecció amplíssima, no? És un esport que es juga doncs, a nivell mundial a molts països. Llavors, nosaltres bueno, com a entitat de la ciutat i com a club que no tenim gairebé cap reforç de fora, només el nostre tècnic, som tot gent d'aquí de casa, estem fent un treball importantíssim, no? I fins i tot doncs, hi ha gent que s'està doncs, doblant, dient doncs, de jugar amb el línia i jugant també doncs, amb el hockey gel, no? Tenim dos jugadors amb els alevins, amb el Luis Torres i l'Àlex Sánchez, que estan jugant amb el Puigcerdà. Això també ens està donant doncs, bueno, més amplitud també doncs, de joc i tant una cosa com l'altra bueno, s'està deixant veure això, no? Les ganes que té el club, les ganes que tenim tots de tirar això doncs, endavant i de que la gent confiï molt en nosaltres, no? Segurament fa falta una pista més preparada perquè l'Igualado que hi ha en línia pugui desenvolupar-se. Sí, Indudablement. falta. Aprovechamos yendo ahí en Valladolid. Carlos ha hecho una imagen panorámica, ¿no? Un videocito corto y mandó al alcalde. Y estamos esperando una contestación suya ahí para ver qué hace, porque es una pista con una estructura metálica barata, sencilla y una pista muy, muy buena. Realmente una estructura no muy cara. ¿Sabe? Porque si usa una estructura fácil y no tiene que hacer mucho hormigón y todo, está bien. Tienen paredes más o menos por unos 4 metros, después paneles
E o techo também assim muito simples. E realmente se nota que é algo que se pode planificar e fazer aqui em Igualada, não? Já que tem a intenção de fazer uma pista nova. Esta tem um modelo muito mais prático de outras que hemos visto. Segurament és una de les reivindicacions que ara mateix té l'esport igualadí, no? Aquesta nova pista. Ja que estem donant projecció també a la ciutat, amb l'esport d'aquí vindran 600 nens, amb totes les seves famílies, estem donant una visió de cara a fora que Igualada vol ser ciutat europea de l'esport, no? I també el hockey línia vol participar, doncs podríem també que Igualada comptés amb l'esport, amb el hockey en línia, per tal de poder aconseguir unes instal·lacions que estiguin en condicions. Una pista de 50 per 25, oi? Sí. És que és molt important tenir una bona pista per poder aixecar aquest esport. El que podem fer és jugar una pista petita que no ens dona l'amplitud i la generositat de que la gent pugui veure aquest joc com es desenvolupa, perquè necessitem espai, necessitem hores. Jo sé que a la ciutat hi ha molts clubs i hi ha molt poques hores per poder fer hockey, però una nova pista gran, l'Igualada femení i masculí i els altres clubs o les altres entitats que puguin estar, tant d'artístic o el que sigui possible, tindríem més hores de pista, nosaltres marxaríem, podem jugar amb aquesta altra pista gran, i és a dir, no és... L'important és tenir una base o una pista ampla, ja et dic, de 50 per 25, que és una mida perfecta per desenvolupar aquest joc. I bueno, estem a les expectatives de veure com podem arreglar aquest tema, perquè jo sé que és difícil. És el cavall de batalla. És difícil, però és el nostre taló d'Aquiles. No? Volem créixer, però ens limita certes coses. Falta d'hora de pistes i també la pista mateix. Doncs una ciutat com Igualada, que sempre l'hoquei en totes les seves disciplines l'ha potenciat, doncs esperem que pugueu tenir aviat aquesta bona notícia, que seria, sens dubte, la nova pista, perquè és una manera també de seguir desenvolupant el club. Jo vull destacar una cosa molt important, no? Que el hockey línia és un esport que juguen 12 jugadors, més dos porters són 14. 14 jugadors amb un equip és un joc de relleus, és a dir, van entrant 4 persones cada minut 15 a la pista, això vol dir que hi ha una integració de jugadors molt gran. Un equip només que tingui 14 jugadors, ostres, no és el mateix que tenir 4, 5, 6, llavors tothom juga aquí, no? I aquesta és la projecció tan important que pot tenir aquest esport, no? Més integració de gent, però clar, ens falta la base, la base segona, no? La primera la tenim amb un entrenador internacional, amb una junta que s'està implicant al màxim, som un club que no tenim dèficit, ens falta la peça clau, és una pista amb condicions, i això, a part que nosaltres creixem i que la ciutat creixi com a nom, podem fer o podem portar aquí moltes competicions a nivell nacional, a nivell internacional. Esperem, tirem una pedra a veure si... Bé, senyors, doncs fins aquí aquesta entrevista. Joan Carles Santano, Luis Torlai, Cristóbal Guerrero, moltes gràcies a tots tres per haver-nos acompanyat avui, per haver-nos parlat d'aquesta gran actuació de l'equip alaví de l'entitat de l'Igualada Hoquei en Línia en aquest campionat d'Espanya, i doncs esperem que a la tercera jornada d'aquest campionat, o la tercera seu, millor dit, que es durà a terme a Segona València durant les properes setmanes, doncs que aconseguiu la millor posició possible, i doncs també hem parlat d'aquesta reivindicació d'aquesta pista que doncs ens agradaria també que es pogués dur a terme en un futur proper. Moltes gràcies a tots tres. Gràcies. Continuem el nostre programa d'avui i arriba el moment de la tertúlia. Repassarem l'actualitat esportiva de casa nostra amb els convidats de l'esport anoienc. En primer lloc, saludem el Joan Alcoverro, el Joan que és una institució de l'handbol de casa nostra, doncs entrenador del Club Handbol Òdena durant moltes temporades, del Club Handbol Igualada, i també doncs representant de la Federació Catalana d'Handbol en el territori, a les nostres comarques, sens dubte una persona molt i molt influent en aquest esport. Joan Alcoverro, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. També, com no, agrair la presència avui amb nosaltres del Josep Maria Lagunes, el Josep Maria, que és delegat del Club Esportiu Òdena, també... Noia. El Club Esportiu Anoia, perdó, també és ex-àrbitre, sí. I també entrenador del Club Atlètic Igualada. Josep Maria, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Bona tarda, gràcies per convidar-me. I com no, també agrair la presència avui amb nosaltres del Manel Burón, president de l'Igualada Hoquei Club, satisfet, suposo, per aquesta notícia important per l'entitat, com ha estat el contracte
d'esponsorització signat amb aigua de Rigat. Manel, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, sí, home. De moment, l'aigua que la teníem al coll, doncs ara ha baixat una mica el nivell. Ha baixat. Doncs nosaltres ara passarem a fer el lliurament de les targetes. Com vostès saben, els nostres convidats lliuraran una targeta vermella per un fet o persona del món de l'esport que s'ha doncs, de reprovar, i també una targeta taronja en positiu que el que vol és reconèixer els mèrits dels esportistes de casa nostra. Començarem amb el Manel Burón, en aquest cas. Manel, la teva targeta vermella d'avui? La targeta vermella és compartida, en aquest cas, d'una banda per la Federació Espanyola de Futbol o per qui toqui o per toqui, no? Perquè ens queixem de la poca afluència de gent als estadis i anem venent els drets televisius, que òbviament els clubs en viuen, no? Però els clubs alhora també es queixen, volen cobrar per drets televisius i es queixen de que va poca gent al camp o que no omplen o que no sé què. Però clar, de tots és més còmode no anar al camp, no mullar-te, no passar fred i estar a la tele veient-ho per un més o menys mòdic preu i ja està, no? Llavors jo penso que una miqueta, si volem fomentar que la gent vagi, no pot ser que hi hagi futbol a la carta cada hora un partit, sinó que en tot cas, com passava abans, un o dos partits i la resta. Que volen vendre els drets televisius, que els venguin a Àsia, que els venguin a Amèrica, que els venguin on vulguin, però que aquí doncs, es fomenti que la gent pugui anar als camps, perquè a més amb aquesta dispersió d'horaris el que estan provocant és que qualsevol esport, futbol inclòs, tu abans sabies que el partit de la tele era a tal hora i ja està, la resta si coincidia en horari doncs amb l'Igualada de Futbol, amb la Noia, amb l'Oden, amb no sé què, no afectava. Ara, des de dissabte a la una del migdia, 4 de la tarda, 6, 8, no sé què, diumenge, 3 quarts del mateix, tot el que és esport no professional o futbol amateur està matant que la gent vagi a veure. Targeta taronja? I, bueno, deia compartida. La compartida era per al fet aquest de Piqué, del gest que fa ahir, que òbviament no està ben fet, però després veus part de la premsa, no?, que quan el fa Raúl o el fa Cristiano, aplaudeixen, no?, la claca de la caverna, i quan el fa Piqué, doncs no. I jo penso que, bueno, totes aquestes guerres haurien d'acabar, tot i que a vegades li donen salsa, no? Però jo penso que això no porta res. El que fa encara és més que la gent es posi més nerviosa i no hauria de tocar. Però bueno, coses que passen. Josep Maria, targeta vermella? La targeta vermella, bueno, jo sempre les targetes dono així en àmbit comarcal. Són per tots aquests equips o esportistes que encara no han assolit els seus objectius o no són els que han pensat aquesta temporada. I bueno, és una targeta que tornem a l'antiga groga, que bueno, com una advertència, i bueno, a veure si espavilem i ens posem tots a lloc. Molt bé. I la targeta taronja? La taronja, bueno, també anirà una mica compartida, igual que ha fet el Manel. Primer amb l'aigua de Rigat, que patrocinarà el Hockey Club Igualada, que és el que parlàvem abans fora de càmeres, que l'aigua o et mata, la tens al coll, o et salva, o sigui, mai se sap, diuen que l'aigua és vida, i en aquest cas ha estat vida. Després pels atletes del Club Atlètic Igualada, que hem guanyat aquesta temporada el Campió de Catalunya de Cross, i a més hem fet 7 medalles al Campió de Catalunya Absolut de Pista Coberta, amb un rècord de Catalunya i un rècord d'Igualada. Rècord de Catalunya a la Cora Sales, a la Salda Llargada, i rècord de 200 metres lliços de l'Anna Sensi. Molt bé. Joan, la teva targeta vermella? La meva targeta vermella és una cosa potser molt puntual, però repetit últimament, com a mínim, al nostre territori, que la tenia central, i va per un agent de l'esport, com són els àrbitres, en què considero que són molt poc serios, i en aquest cas ja no parlo de les seves actuacions, que són alguns de la carta, sinó aquella gent que falta respecte als equips i als clubs amb la seva no presentació a partits, sobretot partits de nanos joves que juguen hores... Bueno, hores 9 o 10 del matí, doncs m'he trobat, em tenia que salvar algun pastel d'aquests, si se'm permet, que els truques no es presenten i al cap d'una estona truquen, és que em ve a dormir, i això genera, doncs, crec que no és seri per l'esport. Sí? La taronja? I la taronja faré, també ser oportunista, però en faré tres ràpides. Primer, doncs, donar-li amb el Manel com a president, però sobretot amb tot el Hockey Igualada, perquè he anat seguint el gran problema que tenim amb l'esponsor, és una gran notícia que un esport referent a la ciutat i a la comarca tingui aquesta injecció, i és hora que ho haguéssim pogut fer, me n'alegra moltíssim. L'altre també, doncs, la vull donar, segurament l'han donat molta gent aquí ja, però una miqueta a Igualada, amb el tema aquest de la candidatura de la ciutat europea, doncs, bueno, li dono per l'empenta aquesta, i a veure si aconseguim entre tots, doncs, ser-ho. I l'altre, el meu terreny, doncs, l'embol català,
crec que igual potser ho ha dit, però no farà ni 15, un mes tot just, doncs les seleccions catalanes de base van aconseguir 5 ors amb un anoyenc, igual a dir en aquest cas, amb un cos tècnic, i una plata, i si repassem la, no? La selecció espanyola campiona d'Europa amb 7 catalans, cos tècnic català, el mateix entrenador de la selecció espanyola segueix sent actualment el campió d'Amèrica d'handbol, la selecció que va guanyar el campionat d'Àsia, el d'entrenador és català, i el d'Àfrica, l'entrenador és català. Per tant, crec que l'handbol català s'està exportant pel món amb un nivell altíssim, crec que se'ls ha de donar aquest reconeixement. Mm-hmm. Començarem a parlar amb el Manel d'aquesta... Em deixes que afegeixi? Sí, vaja. Sí, ja, és que ve a col·lació, eh? L'esport català triomfa tot arreu, en qualsevol àmbit, en qualsevol esport, ho comentàvem, sí, eh? Abans, en la prèvia d'entrar aquí, perquè a vegades es comenten coses fora de càmera, que també no, però cal dir-ho, no? Tenim un potencial impressionant i no tenim una estructura possiblement com Déu mana, no només a Catalunya, sinó a l'estat espanyol, perquè encara depenem de l'estat espanyol, i més amb la intervenció del 155, no? Comparat amb molts altres països, que sí que realment els governs aposten i valoren molt, doncs, tot el que és el tema de l'esport dins, inclús de l'educació, com pot ser als Estats Units. Òbviament, arribar a comparar-nos aquí és fer volar coloms, perquè estem a 50 o 60 anys llum. Jo penso que no arribarem de que l'esport estigui inclòs dins de l'educació mateixa, i això que hi ha mestres d'educació física, aquí tenim un que està en una escola, com és el Joan, a més, però que on l'esport és una part minsa i molt petita dins de l'educació, no? I jo penso que és un valor tan important que hauria de formar-ne part d'una manera molt més important, i que després en trauria benefici tota la societat en qualsevol àmbit esportiu, no? A l'estil high school, jo sé que ho he dit moltes vegades i això és fer volar coloms, però jo penso que el món de l'esport hauria d'estar molt més integrat dins de les escoles, s'hauria de canviar el sistema educatiu, i des dels governs s'hauria de fomentar com una part molt important el fet de l'esport, no? I aquí, sense tenir estructures, tenim estructures de federacions, i ho dic jo que sóc membre d'una federació, igual que el Joan és d'una altra, en què, doncs, hi ha unes estructures piramidals on el tema administratiu es paga moltíssim i on no es paga el tema tècnic o el tema de tecnificacions o el tema de fer que evolucioni l'esport, que sigui en definitiva. On els tècnics, doncs, no els podem pagar tot allò que voldríem, ni les federacions ajuden perquè això passi així, ni es financin els clubs, etc, etc. En definitiva, és un peix que es mossega la cua, no anem fomentant, no anem... Què passa? Que després hi ha fuga de talents. Et trobes que entrenadors mitjanament bons en qualsevol esport, puc parlar d'hoquei, ell pot parlar d'handbol, ell podria parlar d'atletisme, que acaben anant a altres països europeus on els entrenadors estan molt ben vistos, on se'ls paga un molt bon sou, que han de fer una feina, sí, que no és fàcil, però que fan una feina i saben que tenen un sou garantit, pagat per el govern, perquè tens una titulació i perquè vas a promocionar aquell determinat esport, no? I llavors, doncs, veus al cap del temps que aquell país que en aquell esport no destacava treu uns fruits, no sé què. Jo penso que això, aquí, que no tenim estructura i s'està traient èxit en qualsevol disciplina esportiva, perquè si mirem els èxits que aconsegueix l'esport català espanyol en els últims anys són moltíssims, doncs imaginem-nos si hi hagués una estructura esportiva molt més ben feta i tolerada des del govern. I no només això, i ara que parlarem del patrocini que vindràs aquí, és, si tinguéssim una llei del mecenatge, no només per l'esport, sinó també per la cultura, faria que el diner es mogués i que les entitats poguessin ser més riques i molt més dinàmiques. I en definitiva aniria bé en benefici de tothom. Menys corrupció, menys guanyar uns determinats polítics i uns determinats partits, i que guanyi en definitiva tota la societat amb una llei del mecenatge. Esteu d'acord amb, sobretot amb l'explicació que ha fet el Manel del tema tècnic, sobretot? Sí, jo crec que en temes d'escola s'hauria de treballar més profundament segons quins esports. Tots. Mínim, els que es practiquen més a la ciutat i els genèrics. Tots, jo penso que tots, no ha d'haver-hi una... Sí, però clar, però tu una educació física, que em sembla que són 2 hores a la setmana, no? Els nens de... A primària, per llei, amb una hora i mitja ja n'hi ha prou. Una hora i mitja n'hi ha prou, una hora i mitja si has d'aprendre a patinar. No, però és el que he dit, canviar el sistema educatiu, sí. On possiblement haurien de ser 4 o 5 hores a la setmana. Uh-huh. I incloure el que fem, el treball que fem als clubs de petits, hauria d'estar inclòs dintre les escoles. Sí, però, és que són valors, és que això són valors. I sí, després, a partir dels 12 anys, si tu vols, quan acabes primària o acabes l'ESO, llavors sí que els clubs privats, entre cometes, és on haurien de... És que xuclar de tota aquesta feina que s'ha fet. El fallo, Manel, jo crec que ve d'aquí. Jo no sé si te'n recordes la nostra, dels jocs escolars. La nostra època, que hi havia els jocs escolars, llavors hi havia l'EGB, acabes amb 14 anys i federaves.
no hi havia federats benjamins, ni alevins, no, ni infantils, ni prebenjamins. Ara hi ha nanos que li va la roba supergran, són així jugant a futbol, nens i nenes, afortunadament, perquè també hi ha moltes nenes que juguen. I allò també es paga, eh? És que el Consell Esportiu aquí, per exemple, igual que fa la cursa popular, la lliga aquesta que ja no poden competir entre els col·les de la comarca perquè no en són prou, perquè la majoria de nens estan fent atletisme, hockey o bàsquet o handball, el que sigui, i han, no, de, si fer, han de competir amb el Baix Obregat o han de competir amb el Penedès. I si estàs federat en futbol no pots fer futbol sala, no pots fer bàsquet o pots fer handball. Sí, sí, la compatibilitat també de l'esport, per exemple, si fas futbol sala al col·le i estàs fent futbol a l'Igualada, al Sant Mauro, on sigui, que ho trobo, doncs, un error. Jo sempre ho he dit, i aquí ho he dit públicament, i no un cop, ni dos, ni tres, ni diversos, em sembla que ho he dit. I és un fall. Després, el que has dit també de l'esport americà, l'esport americà, després, quan acabes la carrera, hi ha dos tipus d'esportista. Aquest de color negre, és així, que és una bèstia, diu, este no se saca a los estudios, este se ha sacado porque, perquè és un bon jugador de futbol americà o un gran atleta. I a millor la persona que fa colzes, doncs, també hi ha una mica d'extinció, que també tenen els seus problemes, eh? Amèrica, sí, que no vull dir que... Però jo vaig amb la vessant més de que l'esport és important com una part de l'educació. Després, independent de la sortida, si ets bo o no és bo, sí, sí, això sí. Jo potser no estaria d'acord. No, a mi també una cosa que em dona bastant pena, jo que sé, per exemple, per l'atletisme, que és el sector que jo més conec, que per exemple a França hi ha 2.500 entrenadors d'INEF que estan assalariats per la Federació Francesa, o sigui, via impostos. I aquí a millor et seleccionen, jo per exemple puc tenir un atleta que me la selecciona la selecció espanyola, anant, jo per exemple m'invento a Ucrània un campionat d'Europa, li han de posar un entrenador que no el coneix, per què? Perquè no puc anar jo, o si fos ell el seu entrenador, perquè no pot anar ell. Són sistemes enquilostats aquí que no hi ha manera, que no canvien, estructures que la gent no vol entrar i, bueno, en fi. França, Suïssa, Alemanya, molts d'aquests llocs, jo et comparo, per exemple, amb l'hoquei, que últimament és el que més conec. Tu tens que si un jugador va a la selecció, per cada jugador que tu aportes a la selecció, la federació, via govern, amb aquell club, per la feina feta, evidentment. Clar que aquí no. Ni tan sols la federació els hi paga el material que l'acabes pagant al club. Si necessita uns patins nous, li has d'acabar pagant. Si necessita unes genolleres, uns guants, sí que li acaben donant pels dies de partits, però ni el material acaben cobrant els jugadors. Els hi poden pagar les dietes d'anar a entrenar al CAR i poca cosa més, i ja està. Però els clubs, que són els que porten des dels 5-6 anys treballant, i que, vale, tu diràs, no, els pares han d'allò, bueno, però sí, és igual. Però si reportes quelcom als clubs, possiblement els pares hauran de pagar menys de quota, ja que tu treballes bé la base. Que hi hagi un benefici, un premi, entre cometes, per la bona feina que es fa. Doncs això aquí no existeix. No, jo és que, Manel, penso, perdona, jo penso que la cosa és llarga, però resumida, la primera part de conversa, com a mínim aquí, jo penso que el tema de l'esport, o en el cas de l'educació física, la gent no l'acaba d'entendre bé, el sistema educatiu, perquè prioritza moltes altres matèries, i aquesta no, quan, doncs és perquè ja surt molt de la feina, però penso que tot allò que ens pot aportar l'esport, serveix molt més pel dia a dia de qualsevol àmbit de la teva vida que sense menysprear cap altra matèria educativa. Altra. Per què? Perquè l'esport és totalment interdisciplinar, amb l'esport ho treballes absolutament tots els valors i amb l'altre costa més, tot i que hi ha maneres, d'aprenentatges cooperatius, però tot allò que ara sembla que està tan de moda a nivell educatiu que tothom tant vol innovar, perdoneu-me, però l'esport ho portem treballant des del dia, bueno, que suposo que els grecs o els qui fossin ja treballaven, val? Per tant, si es valorés més això a la base, no tant el resultat en si, sinó aquesta educació esportiva del gaudir, de que al nen li agradés l'esport i tot allò que aprèn, tindria més gent, arribaria, llavors ja arribaria, els clubs hi tecnificarien, i també ens arribarien nens molt més ben educats, amb tots aquells valors i el sacrifici, tot allò que hem parlat moltes vegades, i motriument molt més, un bagatge molt més ampli, perquè un nen que patina amb 5 anys, dic, patina en futbol, i només patina, no fa futbol, està molt bé, però sovint acabarà sent, doncs el que dic jo, un tirapedres en l'embol, el futbol més... se li acaba, Xavi i Iniesta s'acaben. Sí, sí. Per dir, alguna gent que és tan complerta amb aquest ventall, per tant penso que s'equivoquen, però bueno, tindran els seus motius els polítics, els qui els hi toqui pensar això, perquè ho fan. I l'altre, amb el que dius tu, Manel, jo penso que és un error, com a mínim aquí, i dic a Catalunya, i no totes les situacions les conec, però m'imagino que totes van pel mateix lloc, i l'estat espanyol, el fet de que les federacions pensen que els clubs són seus i que poden fer el que es donen la gana, i s'equivoquen. És al revés, les federacions són dels clubs. És al revés. Per tant, és que sense clubs no hi ha federació. Clar. Però escapar, i no sé com els altres esports, però sí que la tasca, o sigui, que t'arribi, que el seleccionador et pugui treure dos jugadors del teu club, no és del seleccionador o del costat de la federació, que l'ha tingut 3 vegades, és la tasca que està fent l'entrenador del teu club, i no del primer equip, el de baix. I això,
ni t'ho agraeixen. Mai. No et surten ni a la foto, que dius, no dona diners, però com a mínim em pot ajudar a promocionar. O escolta, tinc tres campions del món de l'Igualada d'hoquei. Oh, he vingut a fer aquí algo, pots ajudar-me a promocionar, fer una foto, ajudar-me, perquè jo pugui fer una petita festa perquè la ciutat torni a parlar de hockey, que no dic que no en parli, però en parli més encara. Dic hockey, potser ser atletisme, que sí, molt sí, sí, que amb aquesta estan parlant de hockey. Ah, esclar, bueno, està molt bé, però ojo, perquè un dia algú se'n cansarà. Jo el conec amb el món de l'handbol, per exemple, clubs amb una gran, o sigui, dels clubs amb molta base i amb grans èxits, que se'ls pot escapar la gent i fitxa. Però hi ha gent de base molt i molt bona, que quan venen a demanar convocatòries obertes a base de les seleccions per anar a tal, o un Barça, ja no donen noms, no, a mi no t'avaleu, jo treballo aquí perquè clar, si la feina és jo qui faig feina, ningú em valora la meva feina, ja, sóc el tonto, els pelones, que només em traieu. Em traieu gent i clar, amb un nivell, la gent es cansa, o sigui, hauríem de cuidar les federacions una miqueta més el que fan els clubs, que sense ells no existim, ni econòmicament, ni esportivament, ni amb res. És que, a veure, el circo i els pallassos els posem als clubs. És així. Sí, sí, el circo i els pallassos, sí, sí, que sí, són sí, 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 els jugadors, les jugadores i l'espectacle del cap de setmana del partidet. I el risc que si no ve ningú no hi ha entrades també ho posa al club. Per tant, sí, sí, si acabes sí, sí, amb la gallina dels ous d'or, s'acaba, eh? Perquè clar, sense clubs no hi ha federació. Per això m'agrada molt, bueno, no ho desconeixia això, que m'ho dic, doncs, Suïssa, que després que has dit com a mi, tinguin sí, aquest detall. Bueno, és una altra mentalitat. Valoren la feina que es fan aquests clubs i que els han de recolzar, no som grans clubs. És col·laboratiu, és una mentalitat col·laborativa. Sí, no estem parlant de milions d'euros, no, estem parlant del detall moltes vegades. Sí, sí, aquest detallet que cuida, que està bé. Sí, fer una placa, fer un partit de la selecció a la teu municipi, o jo que sé, coses d'aquestes que no, en principi a ells no li costa res, però a tu et fan un favor. Però la federació té molts contactes que a vegades et pot dir, mira, escolta'm, 3.000, 5.000 euros, però no en diners, en material, per invertir a la baix. Punt, ja està. T'estalvies i tu les has de comprar igual. Nosaltres estem fent un projecte a les escoles, que el Joan ho sap, perquè d'allò, doncs com a club hem hagut de fer una inversió de material molt important. I això no t'ho dona ningú. En definitiva, doncs res, per portar l'hoquei i el patinatge a les escoles a nens de primària. I ja està. Però això costa que la gent t'ho valori. Clar, i tu per portar futbol, sí, amb una pilota ja fas. I mira, molts nens, és una demanda, hi ha una demanda molt gran de futbol. Vale, però és més difícil. Però clar, necessites uns patins, necessites uns estics, necessites un material que és específic i per tant això té un cost. I car, té un cost, clar. Car. Unes botes de futbol vas a la Quispta i te les compres per... 20 euros, 30. Val més la quota que el material. Sí que és veritat, sí. Si féssim això, ens carregaríem l'esport d'aquests clubs que usen, entre cometes, d'aquests nanos federats tan petits? No, seria reorganitzar. Sí. I jo penso que si tu tens uns bons entrenadors que estan llicenciats, que a més tenen uns títols d'entrenadors, i tu saps que via federació, via govern, doncs aquests entrenadors per tenir una certa titulació ja estan, perquè el mateix govern dins de la seva planificació corre amb aquestes despeses, tu no necessitaries doncs, possiblement tantes quotes de la base, que és el que et fa mantenir el club, en definitiva. I ja està. I després, jo penso que no la quantitat fa la qualitat. Que a vegades tenir, jo sé d'equips de futbol que tenen 8-9 equips per cada categoria. I dius, i això realment després fa que treguis més bons jugadors? O a vegades en tenir-ne 2 o 3 per categoria treus millors? No sé, si mirem històricament, hi ha clubs que abans tenien 1 o 2 equips per categoria i estaven més amunt i treien millors resultats i més jugadors de casa. Jo penso que en definitiva, doncs, a vegades no la quantitat és qualitat, sinó depèn com es treballa i la manera que es treballa. Aquí, molt treball, eh? Sí, sí. I a vegades també no, aquesta petita guerra que a vegades hi ha entre el Consell Esportiu, no hi posaria el Consell, però els jocs escolars, que si es potencia més, hi ha el bagatge motriu, bueno, també és un debat molt ampli, si els clubs han de federar o no han de federar, però penso que també hi ha un tema de formació. Jo penso que, jo que em trobo és, o sigui, penso jo, o sigui, tu pots tenir nens a l'escola treballant en mestre escolar, però llavors has de tenir un bon monitor, un entrenador, que doni qualitat. O sigui, un mestre escolar, el nen ha de sortir suat, ha d'haver treballat, no et diré cap gest o forma tècnica, no cal tot, però a nivell global ha de treballar, no és pelotita i juegue. I si això no ho tens, perquè a vegades costa trobar-ho, no tothom s'hi pot dedicar, no tothom té la formació o no tothom té els diners per pagar una persona formada, l'altra opció és poder anar als clubs. Els clubs també els hi costa trobar entrenadors, però l'altra és que moltes vegades els clubs també s'equivoquen i no tenen paciència amb res i volen que el seu equipet pre-Benjamí o Benjamí o Alaví o infantil de primer any, ja vaig infantil de primer any, ja han de tenir resultat immediat. Per tant, és competició i si no guanyen l'hem liada.
I el que no guanya ja poso... Clubs o l'entorn de les equips? I pares, eh? Jo dic l'entorn. Quan parlo del club, parlo del que genera. Jo crec que tots sabem qui mana. Però llavors, si llavors ja posen a l'infantil Z, que ja saps que és el social, que té menys pregues. Però això ha de tenir més de paciència, treballar més globalment i a mida més amples. Més sabent tal com anem. Jo segueixo pensant que no pot ser, i en qualsevol esport, eh? Qualsevol, fins i tot, m'atreviria a dir el Barça futbol, i pobre, jo no tinc idea de futbol. Però tal com anem, cada vegada penso més que més paciència baix, treballar més, i la gent de baix ha d'anar dalt, i no cal, saps? Anar buscant no sé què fora, que ho podies haver fet a casa, i no ho has fet a casa, no perquè no sé què, perquè realment és més guai sortir la foto i dir que el cadet A ha sigut campió de mil coses, a cost de què? Pues, sí, però... que ens equivoquem a l'hora de treballar i tot. Però fa molt de mal veure un fitxatge com el de Coutinho, per exemple, a tota l'estructura en general de l'esport, o sigui, perquè estàs treballant base, estàs... Sí. Però és que estem parlant d'un altre nivell. Però al final fa mal també això, veure sí, aquestes quantitats. Quan... Sí, però el mercat t'ho porta, llavors... Bueno, a mi si em permets una mica, que quan vinc amb els jinetes de l'apocalipsi, fa uns quants anys aquí es presumia de cantera de jugadors d'aquí, jo vaig dir aquell mateix dia, estic parlant d'uns quants anys, dir, el Barça i el Madrid en el fons són bastant similars. Què ha fet el Barça quan no ha tret jugadors? Fitxar. Agafo la cartera i pum, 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 un darrere l'altre. Tot i que així encara, si tu mires el Barça, encara en té uns quants, sorgits de la cantera. Sí, perquè eren molt joves, però hi ha un punt, que és el que dèiem abans, que hi ha la curva de l'edat que dius, arribo fins aquí, consolido i tard o d'hora has de picar cap avall. És inevitable, tots els esportistes tenim un rellotge que sabem quan li donem a l'on, però quan s'apagarà, evidentment és una incògnita. No, però amb això que deia el Joan, no? Nosaltres, per exemple, com Igualada Hockey Club, fa 8 anys que hi soc com a president, però des de fa 5 i sobretot des de fa 4, des que hi ha el Marc Montaner al capdavant de la coordinació, l'objectiu és molt clar. Fins a Benjamí no es demanen resultats. Que aconseguim portar, com l'any passat i l'altre, algun equip pre-Benjamí i Benjamí a Campionats de Catalunya? Bingo. Però no és l'objectiu. A partir de la vi hem de ser més competitius? Sí. Però... no ens equivoquem, ser competitius i intentar guanyar al màxim no vol dir, perquè l'objectiu final que tenim com a club és, com ara tenim, que puguem aprofitar el major nombre de jugadors, la major fornada possible de jugadors fets a casa que acabin jugant al primer equip, que és el que tenim a dia d'avui. A dia d'avui tenim un Manel del Valle i un Teti Vives, que són sèniors de segon any, que amb els seus equips de base mai van fer res i que algú deia que no sé què, però estan en dinàmica primer equip. Tenim 3 jugadors júniors jugant minuts, i consolidats com Roger Bars, Jordi Méndez i Oriol Prat. Júniors encara no són sèniors. 3 jugadors que fa 2 anys van quedar campions d'Espanya de... Una molt bona fornada. Vale? Una bona fornada. I algun que s'ha perdut pel camí, que bueno, sempre a vegades passa, que també podria haver arribat. Però en venen d'altres. Doncs una miqueta l'objectiu quin és? Igual que 2 i 3 de 2 fornades diferents hi són, doncs dels que venen per sota pugui haver-hi 2 o 3 més, que cada 3-4 anys tu puguis aprofitar 1 o 2 o 3 jugadors per al primer equip. Per què? Per llei de vida, possiblement algun d'aquests, si continuen amb la seva progressió, vindrà un equip que té més diners i se te l'emportarà. O voldran provar una aventura com ha fet el Tom Baliu, que està al Porto. I llavors, jugadors referents d'aquí de casa, doncs se te'n van. Però clar, per exemple, pensem, des de Tom Baliu, que ara ha fet 29 anys fins a aquests, hem tingut aquest oasi de 8-9 anys que no ha sortit cap jugador de casa. Clar, per mantenir-te a l'hoquei lliga, què havies de fer? Doncs bueno, encara que siguin no grans cracs, però d'allò, haver d'anar a fitxar fora. Què aconsegueixes en el moment que tens més jugadors de casa? Que n'has d'anar a buscar menys a fora. I més identificació de la gent de la base del club, perquè els seus referents són tios que compartien pista fa 4 dies amb ells i que els tenen al i els costat. Poden tocar, sí, sí. I els poden parlar, i no és algú que ve de fora, que només ve, entrena, pum, agafa i se'n va. No, és així. Això, no sé si coincidiu amb mi que a vegades... No, el cobrar no, perquè nosaltres bueno, estem on estem, està també, però... No, però bueno. No sé si coincidiu amb mi que a vegades quan es parla de promoció d'esports i de treure canalla, jo penso que per mi l'èxit, igual, clar, si m'acabo escombrant, suposo la meva persona, eh? Però penso que la clau està en valorar la professió del tècnic o de l'entrenador. Un bon entrenador ajuda a portar gent, ajuda a portar gent i ajuda a formar-los bé. Però des de l'equip petitó, perquè ni que sigui l'objectiu, que no ha de ser mai aquest, perquè sempre hi ha de ser, per tant no ha d'estar escrit, ni que sigui que aquells nens el primer any s'ho passin molt bé. Doncs per això ha d'haver-hi una persona que potser tècnicament no és tan bona, però sigui un gran líder, que tothom rigui amb ell, si quedi. I el problema, penso que
sempre focalitzem és que costa, perquè les escoles, que és cert, però el gran problema que tenim és que no tenim aquesta figura que arrastri i o que pugui anar, i llavors una miqueta el que dèiem abans, també de federatiu, aquestes coses, que algú hauria d'ajudar els clubs a pagar bons tècnics i a dignificar la feina del tècnic. I això és un, per mi és una batalla que deixaré d'estar sentat aquí i no, bueno, i no m'escoltarà ningú. Sí, sí, estarem a la clínica Sant Josep, sí, o a l'Asil. Jo la culpa per a mi sempre dic que és les estructures. Poder no són la quantitat de diners, perquè tu no pots ser que una federació es gasti més diners en viatges i sopars que no pas en el que estàvem parlant ara, en gent que tecnifica els jugadors que arriben a una selecció espanyola o a una selecció catalana, i aquests no reben res, i al contrari, ho ha de pagar el club via pares. Això és molt difícil també, es fa difícil. És cert que hi ha poques federacions que facin jornades de tecnificació com fa la d'handbol, que això és una... Sí, nosaltres ara, arrel d'això, això... també tenim la sort, doncs, de... En hoquei les fan, però les paguen els pares a banda. Sí, nosaltres es convoquen al car de Sant Cugat. Nosaltres a l'handbol sí que és cert que ja s'havia fet a molts anys, sí, de fer, i ara més estem canviant el programa de seleccions, justament per promocionar més, o sigui, intentar que de cada selecció hi hagi més clubs representatius i no sigui tot, es focalitzi en certs clubs. Però sí que és cert que el que hem fet és, hi ha el programa de seleccions absolutes, i ara hem començat un programa de detecció de talents infantils, que l'any vinent, que va ser de la vida segon any infantil, en el qual els tècnics d'absoluta puguin tenir més ventall i obrir i més gent, i a vegades ajuda a promocionar. Llavors, a cada zona posem un tècnic jove, o sigui, més, amb el títol de monitor ja ens està bé, perquè doncs ja el formem, ja li ajudarem, i que vagin treballant i fem tecnificacions a cada zona un cop al mes, doncs, a cada club del territori, i al final de temporada, doncs, ja veure si hem un torneig provincial, o de vegades ens demanen, no? O sigui, el torneig internacional de Lloret demana que vagi a selecció juvenil absoluta, perquè aquesta selecció juvenil ha competit al gener sobre Espanya, per tant, no n'hi ha de juvenil ja, l'has de fer, la d'acadèmia de la judicial, t'acabes inventant les seleccions, que és l'amic, doncs podem portar aquestes, i creiem que és un bon projecte a nivell de tinguem més controlat més nens i nenes. Evidentment, cada vegada que vas a una ciutat a fer això, doncs ajudes a promocionar, perquè hi va el tècnic, quan hi va el tècnic de zona sempre hi va, doncs, el Pau Campos, el Pedro, el director tècnic, el director adjunt, o algun seleccionador, ajuda a remoure gent, i a la vegada estem donant allò que la federació no podem a dia d'avui, la d'handbol, pagar. Doncs, per tant, estaria molt bé tenir aquest tècnic de zona que fos també un tio titulat com l'absolut, però no li pots pagar, perquè si ja no podem arribar a pagar-los els de l'absoluta, doncs què fem? Amb espècies, d'una manera, no? Promocionem tècnics joves de diferents zones, això engresca que la gent es tregui títols, i bueno, doncs mira, noi, donem un xandalet, ara és el monitor, però el títol d'entrenador català el paguem nosaltres, i una miqueta a fer bullir l'olla en aquest aspecte, promocionar, o tinguem més controlat més nens, promocionar llocs, per exemple, ara com a central anirem d'aquí dos, al març anirem a Vic no té raó de ser aquest programa, perquè no tenen equips ni la 20 infantil, però anirem igualment. I més, ho hem obert a una escola i invitarem una classe de 6a de primària a entrar-hi un diumenge a la tarda. Bueno, perd una mica la raó de ser del projecte com a detecció de talents, però intentarem, doncs, bueno, repetim 4 samarretes i a veure si fem bullir l'olla, els entrenadors contents, i l'altre dia vam fer una reunió aquí a Igualada amb el Pau Campos, amb tots els tècnics, i amb aquest sí que se'ls exigeix. Però això aquest any ho estem començant, per tant és una miqueta més amateur, però que vagi a ser més professional, i amb els tècnics els està exigint. No? Tenies que se li va ensenyar com editar vídeos, fitxes de seguiments, coses molt elementals, però aquests nanos joves no ho havien fet mai. Què passa? Aquests nanos joves, això, com jo estic aquí de la zona de la central, ho han vist, han al·lucinat. Què ha passat? Doncs això va ser divendres, el dissabte un d'aquests tècnics del seu equip ja portava fulla de seguiments. Bueno, doncs, aquella feina, aquell recurs que li hem donat, ja se l'aplica al club, que ens va de conya, perquè si aquell club ho treballa d'aquesta manera, creixerà, i si creix, el que dèiem abans, hi haurà bons nens, més nens per triar i més ventall. I una miqueta anem per aquí ara. Bé, senyor, se'ns acaba el nostre temps ja per avui, només ens queda agrair-los la seva presència avui amb nosaltres, Joan Alcoverro, Josep Maria Lagunes, Manel Burón. Felicitats per l'esponsor, Manel. Moltes gràcies. I agrair Aigua de Rigat la confiança i esperem que els hi puguem tornar. Esperem. I com comentava, moltes gràcies a tots tres. I nosaltres només ens queda recordar aquest proper cap de setmana. La majoria de competicions esportives fan descans, hi ha el Carnestoltes. Recordin, així com a partit destacat en bàsquet, a la Lliga EVA, l'equip sènior masculí del Club Bàsquet Igualada,
que aquest passat cap de setmana quedava tercer a la Lliga Catalana EVA, doncs torna a la Lliga regular i ho farà desplaçant-se a la pista del Club Bàsquet Palma de Mallorca, un partit important el proper diumenge a 1:15, doncs, un rival directe pels homes que entrena Jordi Martí, que intentaran sumar una nova victòria i consolidar-se a la tercera posició del seu grup. Nosaltres que ho deixem aquí, tornarem el proper dilluns, que vagi molt i molt bé la setmana i doncs, ens retrobem, com dèiem, al Targeta Taronja. Que vagi molt bé.